El vi per mi és... És un bon record de molts àpats, molts sopars, molts moments compartits amb la família i els amics. Una manera de complementar l'acte social de menjar i beure i gaudir-lo. En què busques en un vi? En un vi busco que m'expliqui alguna cosa única i personal, o sigui, que no sigui un vi que em sembli igual que tants vins, sinó que em digui vinc d'aquest lloc i m'han elaborat així. El millor maridatge? El millor maridatge és un vi en un entorn agradable, un paisatge, una estança, ben acompanyat i amb bon menjar al costat. Potser m'ho has contestat una mica, però un moment pel tas del vi? Un moment pel tas del vi. Hi ha diversos moments, però segurament és quan et trobes amb un bon amic i decideixes començar una bona conversa destapant un vi que ens agradi tots dos. Triem una vinya. Doncs seria una vinya de Sant Armengol d'Abrera, que és on la meva família té vinyes i això em porta molts records de tota la meva vida. Un consell per qui tasta per primer cop un vi? Que el gaudeixi, que es preocupi només de si li agrada o no li agrada, que s'alliberi pensant que el vi el farà més feliç quan mengi i quan conversi. Els joves tornaran a consumir vi sí? Si no els hi compliquem la vida i no els hi fem pensar que el vi és una beguda complicada i no els hi fem pensar que cal entendre del vi, tornaran a beure vi quan vegin que és agradable, que es posa bé al cos i que quan has begut 3 i potser t'ha obert la curiositat, és un món increïble per descobrir coses, però primer hem de beure, després ja les descobrirem, no al revés.